Hola, me llamo Sufian. Em dic Laura Díaz, tinc 19 anys. Me llamo Mohamed Safsaf, tengo 18 años y soy de Rosas. Em dic Isabel Díaz, tinc 19 anys. Mi nombre es Mary Magdali Calona, tengo 21 años y pues en mis tiempos libres me gusta hacer deporte, correr. La fotografia, m'agrada passejar amb les amigues. Ir con los amigos, entrenar un poco al gimnasio. M'agrada escoltar música, m'agrada sortir de passeigs, m'agrada anar al cine. Salir por las mañanas a hacer deporte y salir los fines de semana con mis amigos. L'Ocupal és un curs que hi ha 3, perruqueria, manteniment i forestal, i jo estic al de perruqueria, i a mi m'ha ajudat a guiar-me en el que vull fer en un futur. Es un proyecto que te ayuda, por ejemplo, a formarte, ¿sabes? Que te da una dirección, ya que no tienes, estás en un momento de tu etapa de tu vida que no sabes qué hacer y te dan esta oportunidad para formarte, ¿sabes? I en aquest cas jo vaig escollir perruqueria perquè era el que a mi m'agradava i veia una oportunitat per aprendre-ho. A las 3 cuando llegamos nos sentamos todos en clase, llega la profesora, nos explica una teoría de 1 hora, 1 hora y media. Lo primero que hacemos es, primero nos explican lo que haremos, los utensilios que vamos a usar, preparar las muñecas. Después hacemos un descanso de media hora. Cuando volvemos empezamos la práctica. Nos están enseñando cómo hacer un degradado para una mujer. Hem après a tallar, hem après com secar el cabell, hem après a fer tints, a fer diferents coses. Hem après bastant. En 3 mesos és poc temps, però ha sigut un curs molt eficaç. Antes era más vago. Desde que me he apuntado aquí, pues mira, ahora he cambiado un poco de actitud. Antes era muy callado, no hablaba casi, pero durante que pasaban los días cada vez hablaba más, estaba más animado, más divertido. Jo vaig venir aquí amb molt baixa autoestima perquè em va costar molt treure'm el batxillerat i aquí m'han animat molt, m'han ajudat molt, però tant en nivell de classe, amb tot, com a nivell personal. Si has tingut un problema o has necessitat parlar, sempre la Sandra i en Ferran han estat. He estat molt a gust i tornaria a repetir. Recomanaria molt per a joves, no? Perquè a part és això, no? Si estan indecisos i així, doncs veuen ja una feina i ja la veuen directament pràctica. No és allò de dir, ostres, haig de tornar a anar a l'escola, que moltes vegades és el que tots no busquem precisament. Quan surts de l'institut, a vegades tens ganes d'anar-te a trobar amb alguna cosa més pràctic. Nosaltres, per exemple, una companya meva i jo, que som de Roses, vivim a Roses, vam anar a una perruqueria i vam fer una entrevista, però la vam fer pràctica. Vam estar en contacte amb clients, vam rentar caps, per això et dic que jo, si anés a deixar un currículum a la perruqueria, em veuria preparada, perquè ho he fet. Aquí també hi ha un canvi, no? Que els primeres entrevistes van com molt nerviosos, bueno, també és normal, no? I llavors quan ja em van fer em van dir, bueno, no és tant, de fet són preguntes, és com una conversa. I llavors aquí també, vulguis o no, potser no trobaran feina directe amb aquest projecte, però la que vagin a una entrevista de feina, al igual, per aquí han crescut i és una cosa que hem pogut aportar amb el projecte. Va ser una bona experiència tractar amb clients i que et vegin des del costat que ets una perruquera i que els estàs fent aquest servei i va ser una experiència molt bona. Yo pensaba que el curso iba a ser muy largo, ya que eran 3 meses, pero ha pasado rápido porque es muy divertido. És guai, és divertit, perquè vas amb gent que no coneixes, vas a diferents pobles de la comarca, pentines tant a gent gran
com a nens com a joves. I sí, és molt guai veure com el teu treball va avançant, saps? La veritat que m'ha omplert molt i et dona més seguretat i tens aquell confort de saber que estàs fent el que vols i et sents segura, et sents bé i et dona ganes de fer-ho cada dia.